Així d'entrada jo penso que el col·lectiu és sobretot invisible. La gent no ens veu i quan coneix un arxiver es pensa que ha trobat la pedra filosofal, és a dir, ostres, a què us dediqueu? El primer que us diu, no? A què us dediqueu? Jo crec que a vegades, més que una imatge, és que no hi ha ni la imatge. O sigui, hi ha gent que ni s'ha plantejat que existeixen els arxius o que no figurem en el mapa. No crec que els arxius tinguin una imatge distorsionada. Tenen com dir-ho, hi ha un estàndard d'imatge. Hi ha una imatge, llocs comuns que la societat se'ls fa seus. La imatge que té actualment la gent de l'arxiver és una persona que es dedica a arxivar. Generalment tenen la concepció de documentació històrica, pergamins. Arxius del Vaticà, papers antics. Com que ho veuen llunyà, un servei inaccessible, un servei elitista. Una persona que tracta coses velles, que són avorrides, que estan plenes de pols, que a ningú li interessa ni que no té cap transcendència ni cap importància, que no t'afecten a la teva vida diària. Trobo que hi ha la imatge d'una persona molt relacionada amb l'arxiu històric, un erudit, algú molt culte, que està sempre entre llibres, entre pergamins. Un lloc on deixes les coses que ja no tenen valor, els documents que ja no fan falta. És com si fos un cementiri d'elefants, no? Jo crec que hi ha hagut molts anys de l'arxivística del segle XX s'ha sentit còmode en aquest espai. Potser perquè la tradició o els arxivers tenien uns estudis molt vinculats a la història o al patrimoni. I l'arxiver era una figura d'una persona que tenia uns coneixements especials, una mica rarets, i que se'l anava a buscar per les efemèrides o se'l anava a buscar per coses molt concretes de la història de la ciutat, però que se'l deixava fer en un racó amb els seus pergamins, amb els seus documents antics. Que tant servia per organitzar l'arxiu històric, per fer un llibre d'història del poble o per organitzar una ballada de sardanes. I considero que la imatge clàssica es manté i tampoc és del tot dolent, perquè també ens dona un cert carisma, un cert glamour, una certa capacitat de sorpresa que no hem d'acabar de perdre mai. L'arxiver té un alt component reivindicatiu, però perquè sempre s'ha vist amb una certa posició de vulnerabilitat o d'inferioritat. El mercat laboral, per a aquest tipus de professionals, té un problema, i és que ens manca el reconeixement. Vas allargant aquest prejudici, de dir, no, és que sempre estem com apartats, sempre sembla que haguem de remar de més a més. Hi ha moltes professions que tenen problemes. Totes les professions tenen problemàtiques. Els arxivers del segle XXI tenim una imatge que ens han anat guanyant durant aquests últims anys, especialment els últims 30 anys. Des de la transició a la democràcia, els arxius han esdevingut una font de coneixement, al principi, una font de recuperació de la memòria i de la nostra història, i esdevenen ara mateix ja un centre absolutament diferent. No és només els papers vells, que és una mica la imatge que la gent té. Això haurem de començar a fer un canvi important, no tots plegats, perquè els arxivers també n'hi ha molts que pensen que l'arxivística autèntica és aquesta només. L'arxivística és alguna cosa més que no és el final, sinó també l'inici, i és una visió global de la gestió de la documentació. La majoria d'arxivers gestionem documentació actual, documentació electrònica. Aquesta vessant, jo crec que ni la ciutadania ni els mateixos companys la tenen. Estàs treballant amb l'arxiu històric i estàs treballant amb la gestió de documents electrònics. I per tant passes d'estar tocant un document del segle XIX, el XVIII, XVII, el que sigui, a estar desenvolupant les metadades dels documents electrònics. O sigui que la faceta són múltiples, però en canvi amb la mateixa persona. O sigui, tenim
una àurea gran. No tenim res a veure ni amb els arqueòlegs, ni amb els bibliotecaris, ni amb els documentalistes, i tampoc tenim res a veure amb els historiadors. Mai s'ha vist l'arxiver com a solucionador dels problemes dels documents i de la gestió de documents. Mai s'ha vist així. És ara que li estem donant aquest enfocament. I ens costa molt a nosaltres mateixos veure'ns així. Mira, utilitzant llenguatge empresarial, el que és l'arxiver és l'especialista, l'expert, és l'àrea de negoci. Som especialistes en coneixement del contingut dels documents. I en una organització hi ha molt poca gent que sàpiga el que diuen la informació i el contingut d'aquells documents. I a sobre els sabem valorar, sabem si són importants o no són importants, els sabem classificar, els hi sabem donar el seu cicle de vida, els sabem guardar i conservar. Bé, aquests àmbits de coneixement només els tenim nosaltres en una organització. En sèrio, no els té ningú més. Altres col·lectius han ocupat aquests espais tradicionalment, com a mínim en el que és la mentalitat social, que són, per exemple, col·lectius com els documentalistes o la gent que es dedica a gestionar informació o, per exemple, gent que es dedica ja en el segle XX, finals del XX-XXI, en temes d'informàtica, tecnòlegs. L'informàtic és un tècnic que ens dona instruments. L'arxiver o el gestor documental és el que té la metodologia perquè aquests documents els trobem, els gestionem com Déu mana, els conservem al llarg del temps i ens siguin útils. Potser és que no ens sabem explicar correctament, segurament. Ens mata el discurs. Fem un discurs extremadament sofisticat. Jo penso que les coses s'han de simplificar. S'han de simplificar i el missatge ha de ser molt clar i molt directe. Per tant, considero que la imatge, el lloc comú, la imatge clàssica dels arxius està molt fixament marcada, es pot anar modificant mica en mica, es pot transformar, però has d'acompanyar la societat perquè aquesta transformació sigui realment real, sigui sòlida, que la societat se'ls faci molt més seus de com és ara. És un llarg camí entre l'opacitat i la transparència. Vas veient que potser segons quins sectors es van adonant més a la nostra feina, però quan ens veuen a partir que som més gestors documentals. A la majoria d'institucions ja veus el personal d'organització, els advocats, els tecnòlegs i els arxivers ja formem part d'aquest grup d'avenç a l'administració electrònica. L'arxivística ha buscat el seu propi camí per mirar de sortir d'aquesta crisi de legitimitat. I ha canviat el seu focus, en comptes de posar-lo en el patrimoni, ara el posa sobre la informació. I això de cop i volta t'obre un escenari, un horitzó de millora, de canvi, de repensar-nos, que jo considero que és immens i que ens fa més competitius a la societat on estem vivint, que ens farà més populars, ens farà més visibles, ens farà créixer com a professió, ens farà créixer el nombre de professionals, i aquesta és la nostra pròpia via. La via arxivística és haver canviat aquest focus. No tothom hi està d'acord amb això, però jo penso que és l'única solució que siguem visibles. Si volem, podem continuar fent exposicions d'efemèrides històriques. També ho podem fer, això també en sabem. Doncs ara, cap allà on jo penso que hem de concentrar-nos, un dels punts és el tema de la gestió de dades, això ho tinc claríssim, i l'altre és que hem de trobar el nostre rol a nivell professional en aquesta funció d'intermediació que fem entre la informació i els nostres usuaris. I això és usuaris interns com usuaris externs. Nosaltres tenim una oportunitat aquí no només de posicionar-nos com a professionals, sinó que la nostra professió esdevingui una professió de la societat digital, no només vista com una professió del paper, sinó una professió que dona respostes a les necessitats de la societat digital. Hem defensat ser especialistes en gestió de la informació, quan en realitat el que hauríem de fer és potenciar el nostre rol com a especialistes en gestió de l'organització. Si nosaltres som especialistes en gestió de l'organització, encaixa molt més en el que penso que és el futur, que és la governança de la informació, des del punt de vista arxivístic.